Fa només dos mesos que l'Hortet del Baix s'ha traslladat a Viladecans. Van començar Sant Climent cinc anys enrere amb la idea de vendre fruita i verdura de pagès per internet. Ara han ampliat les seves instal·lacions amb una nau de 1.000 metres quadrats. El pas que hem fet és un pas molt important perquè per nosaltres estàvem una nau de 300 metres, passar una nau de 1.000 metres eh, ens suposa un canvi d'estructura, de pensament, d'idea, de direcció totalment diferent del que teníem fins ara i això, bé, la, la, el que tenim cap d'aquí ara al futur és un camí una mica maco, per recórrer i, i molt, molt, molt emotiu. A la inauguració oficial hi han assistit els alcaldes de Viladecans i Sant Climent. Tant l'Ajuntament com l'empresa estan molt satisfets que l'Hortet sigui ara una empresa viladecanenca. En el moment de créixer que hagin pensat en, en Viladecans i que hagin vingut al nostre entorn, pues doncs per nosaltres evidentment és una satisfacció que acompanya amb la línia també de la ciutat de desenvolupament econòmic, que és que les empreses a Viladecans han de trobar un espai on puguin trobar altres empreses que col·laborin amb ells, eh, que l'entorn també els ajudi a créixer, els ajudi a innovar. Ens hem sentit molt, molt bé perquè tenim una gent que és la gent de Can Calderón que ens han recolzat en tots moments, que són una gent fantàstica. L'Ajuntament també, des de l'Ajuntament ens, ens, ens han col·laborat amb tot el que hem pogut a... Eh, institucionalment. Bueno, no puc dir, no puc, és que no puc dir més paraules, estic molt, molt, molt content d'estar aquí i de vindre a una ciutat com Viladegans. Tan contents que fins i tot han posat el nom de la ciutat a una de les cambres. En l'últim any, l'Hortet ha contractat 10 persones noves. La feina no els falta i preveuen seguir creixent en els pròxims anys.